Gracias.
uns coses fora un terra terra i surt com si les entranyes de terra escupís. Un ombre en forma d'home. I em digué, aquí tens la teva pell de cop. La teva ànima és meva. I jo no vaig saber el que em passava. Sol ser que vaig començar a tremolar, a tremolar, a tremolar. Fins que l'ombra em digué, d'aquí un any tot just, en aquesta mateixa hora i en aquest mateix indret, vindré a cercar-te. Des d'aleshores ja no sé el que és el repòs. I la vida, a tot hora, em sento com embotint les orelles en aquelles terribles paraules. I em pensava que m'he de deixar sola en aquest món la meva pobra filleta. Oh, trista sort la meva! I n'has trobat a parar la plaça Sant Cot? Potser... Vaig
Senyor, el cor se'm trenca. Maria, esposa meva, aquí tampoc. Per què els elegiu així, esposa meva? Déu no ens abandonarà. Ell que té cura de tots els ocells. No s'oblidarà pas de nosaltres. Maria, no ho entens. El meu cor defalleix. En veure'ls que no puc procurar-vos ni albert ni descans, que ni el més pobre és meva. I em temo dir-vos això, però és l'únic que ens queda. Venim cap aquí, darrere la muralla, he vist una cova que segueix els pastors per guardar bestiar. Si almenys allà no hi hagués ningú, pensa, allí Déu ens donaria tot l'escalf que no ens han donat aquests homes. Anem, bon espòs, tot ens serà bé, amb la companyia del Senyor. Recuerda suscribirte, dar a la campanita para que te lleguen los nuevos vídeos que hagamos, y si te ha gustado este vídeo, dale al like. Una nit estrellada, tothom cap a Belém. La lluna brillava com el nen naixent. Els pastorets s'afanyaven entre balls i caminets perquè s'acostava l'hora d'adorar el nen. La lluna enlluernava, tot era més clar, a la cova de Belém, ple de tota la gent donant amor al petitet.